Resum oferit per Capitàlia. Que bonic és el futbol quan no n'hi ha nervis ni tensió, quan es juga amb honestedat cap a la competició i quan es vol acomiadar la Lliga davant d'una afició fidel que es mereixia tot un festival de bon futbol i gols de l'Ontinyent. Que els jugadors estaven compromesos amb un acomiadament digne s'ha vist de seguida. El primer en posar en marxa la moto ha estat Pablo Francés, que provava de sorprendre creuant al porter. Un recuperat per a la causa, Víctor Revert, haguera pogut inaugurar el marcador buscant-li les cosquelles al porter. L'Ontinyent jugava amb un 5-4-1, amb dos punyals per banda, com Ivan i Pablo, i amb Andreu Beckenbauer firmant una actuació descomunal. A la contra, s'estava fent molt de mal al Castelló. Tant que en una jugada que ha iniciat Víctor Revert, avui de nou torero, ha habilitat l'uruguaià, que ha tingut temps d'acomodar-se-la, de triar i finalment d'afusellar l'1-0. Ivan García, pletòric. El Castelló, que es jugava al campionat, ha tingut una reacció fulgurant en els últims 5 minuts de la primera part. Un penal de Pau Sanchis ha propiciat l'empat a 1. I això ha deixat grogui l'equip blanquinegre, que en el descompte ha vist com els orelluts se n'anaven al descans amb un gol en pròpia meta. 1-2, i més mal que els locals s'han retirat al racó de pensar. L'eixida dels vestidors ens ha recordat les vesprades més màgiques del Clariano, perquè avui ha estat una d'aquelles. Només començar la segona part, doble ocasió per a la dupla picapiedra. Amb espenta i olfacte de porteria, primer és Pedro el qui ho intenta. La jugada seguís i Pablo, que estava en l'ai, també percuteix per foradar la porteria. No seria en aquesta ocasió, però el festival s'estava anunciant. I el cartell l'ha penjat Pedro Sempere. Ha avisat cabotejant sense col·locació. Ell mateix s'ha adonat que calia estar al lloc on es cuinen els gols. Perquè la següent ha estat la bona. Jugada espectacular, l'ABC del futbol, apertures i rapidesa, decisió i idees clares. Ivan per a Pablo, que l'entrega a Rafeta, passada de la mort, i emboca a Pedro per a l'empat a 2. En el dia de la seva titularitat al Clariano, en el dia dels seus 90 minuts, espereu-vos que encara quedava la seva consagració. El Castelló ha disparat l'últim masclet en una contra mortal que de manera increïble ha anat a parar no se sap bé a on, afortunadament no dins de les malles. I això de perdonar ja se sap com acaba. Altra jugada de videojoc de l'Ontinyent, amb Steven, que troba passadís, la deixa al punt de penal i allà executa el mestre Víctor. 3-2. I com deien els recordats dibuixos animats, no se vayan todavía, aún hay más. Ivan García tenia la sentència clara, claríssima, però siga per confiança o per precipitació no l'ha pogut rebentar. No l'ha materialitzat el Charrúa, però tampoc se n'ha vingut avall. Ha continuat igual d'enxufat i li ha escudellat un valor a Pablo Francés, que no ha tingut més remei que pujar al marcador el 4-2.
El Castelló estava completament cao, havia abandonat la defensa i el porter a la seva sort. Això ho ha volgut aprofitar Pedro. El Bouet ha buscat fer mal i s'ha trobat amb un penal escandalós que ha vist tot el món, excepte el col·legiat de llibre. Menys mal que ja no es jugava en res. A Pedro, la decisió li ha donat el combustible suficient per a tornar a anar-se'n a la càrrega, cap a dins. I ara sí, ni penal, ni defensa, ni porter. Ningú ha pogut parar el jugador del filial que s'ha consagrat amb el seu doblet. 5-2 i l'Ontinyent li ha tornat la maneta als orelluts. Final de temporada amb un bon regust. Bueno, anem a fer una coseta especial per acabar la temporada en l'últim partit, perquè avui tenim que donar un premi ex aequo. Per un costat, a Andreu Beckenbauer, i per l'altre, a l'estrella rutilant, a Pedro. Andreu, partidàs per acabar, no? Partidàs personals, no sé com t'has sentit, però les sensacions han sigut molt bones en el partit i, sobretot, les teues personals. Sí, jo crec que hem fet un partit molt complet en totes les línies, sense valor i en valor. Hem clavat una gran intensitat i teníem moltes ganes de guanyar, la veritat, perquè allí van fer 5 també, van quedar 5-2 i teníem ganes de la revanxa, la veritat. I acabar la Lliga aixina, no? Una forma perfecta, no? Una cirereta molt bona per a este pastís. Sí, ha sigut una temporada difícil perquè hem estat en una zona complicada tot l'any i brindar aquesta victòria a l'afició, s'ho mereixen. I després, el debut en l'11 inicial al Clariano, al seu estadi, de Pedro, no? Una de les figures emergents d'este Ontinyent que esperem que continue i, evidentment, tant de bo continue com ha sigut avui, no? Pedro, igual té que no piten el penal, ¿no? No, bueno, al final l'àrbit, pues mira, lo que pita, pues ya que aceptar-ho i ja està, però bueno, molt content ver els 2 gols, per haver guanyat el Castelló, que com ha dit Andreu, bueno, em van fer 5 ells, pues avui la revanxa i l'equip, pues un treball ha fet molt bon partit i bueno, molt content estic per la victòria i per els 3 punts. I tu que ves de casa, què se sent al jugar al Clariano? En un partit com el d'avui, fer 2 gols i ser ovacionat per la teva afició? La veritat és que vindre així i trobar-te la grada plena i és un apoyo, és un punter més que es dona a l'afició que ara jugaré el partit i una alegria quan ho celebrem l'afició, molt content, la veritat. Ja s'acaba esta temporada amb els jugadors més destacats conforme han fet durant tota la temporada, però en aquesta ocasió hem volgut destacar a 2 grandíssims jugadors que tant de bo continuen l'any que ve amb nosaltres. No tenim declaracions del míster. No és que Roberto Bas no hagi volgut parlar, és que ha decidit deixar tot el protagonisme als seus jugadors. Un detall més que ressalta la categoria del nostre entrenador, i és que, a banda de ser el nostre tècnic de referència, és molt bona gent. Telo final al Clariano. Així acaba la Lliga a l'estadi municipal. Queda una última jornada, però després d'una temporada irregular i complicada, anem a casa feliços després de disfrutar d'un festival, d'una de les grans vesprades de futbol del nostre Ontinyent.